grosses, sobretot les senyores. Sí? Vols dir? No, sí. Jo penso que les senyores... Ara estem en un moment una miqueta de traspàs entre el cansament. Més alt? No, no. There are many, many crazy things that will keep me loving you. And with your permission, may I list a few. The way you wear your hat. Doncs dèiem que la Mari serà la primera que tindrà l'honor de ser la primera entrevista que farem aquesta nit amb aquesta revilla de Sant Joan tan xula que estem gaudint aquí a Casa la Violeta. Benvinguts. I, bueno, avui aquí, com ha dit molt bé la meva companya, la Mercè, doncs comencem a fer una ronda d'entrevistes a uns vells amics que cada any ens trobem per aquest dia tan, tan especial també, per aquest grup, pel dia de Sant Joan, que sí? Clar que sí, claro que sí, por supuesto. I què en penses de la revetlla de Sant Joan? És una festa marcada, no?, en el calendari, per tu? És una festa molt maca, que nos reunimos todos los amigos de hace, pues, por lo menos 12 años. Y la verdad es que es una fiesta para amigos, recordar viejos tiempos, estar, es un poco familia y te encuentras como muy bien, la verdad. Como a casa, ¿no? Sí, muy a gusto, porque ya te digo, es una fiesta para estar con amigos, hacer tonterías, recordar cosas y sentirse feliz y olvidarse de todos los problemas que tenemos del día cotidiano. Y también es una fiesta que comences una etapa de l'any, que sortim de l'hivern, de la primavera, i comencem l'estiu, vacances, i això entra com una cuca dins del cos i fa reviure més, no? I a més, si comences trobant vells amics, encara millor, oi? Home, clar, i més con amigos como tú. Home, tu ja saps que somos muy amigos, eh? Sí, somos muy amigos. Somos molt amics. Sí, sí, però... I nos estimamos molt. Sí, però estas cosas eran anteriores, no se pueden decir. Bueno, pero es igual, hay cosas que surgen de aquí dentro. De aquí dentro. Claro, se tienen que decir. O sea, tu, el Sant Joan, t'entra ben a dins, eh? Oi que sí? Sí, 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 sí. Sí? Pues sí. Bueno, pues hem fet la primera entrevista amb la Mari. La Mari és una entusiasta, és una persona que li encanta la festa, és una persona que anima molt i que sense ella la festa pues, no en seria una altra. No sé, Mercè, què en penses? Estic totalment d'acord, eh? Vull dir, ja hem comentat abans que sense la Mari no tenim una revetlla. És la que ens treu a ballar, la que anima i és incombustible. Vinga, aquí quedem l'entrevista. Doncs gràcies, Mari, per la teva participació. Moltes gràcies a tothom. No, they cannot take that away. No, they can't take that away from me. Tornem i reprenem el programa i aquest cop tenim una persona també molt especial, una persona que també porta molts anys en el grup i és en Tomàs. Què tal, Tomàs? Com estàs? Disfrutant de la festa? I tant, i tant. S'està passant la mar de bé, la música acompanya molt, els amics, evidentment, també. Tot està de fàbula. Home, és agradable, no?, trobar gent que normalment no els veus durant l'any i ara, pues, bueno, doncs, és un bon moment, l'estiu, comença l'estiu i què millor que comença amb una festa, amb una revetlla, i la millor surten plans, també, no? Home, el bo de la festa és que, clar, te veus amb la gent que fa temps no te veies i veus converses i, bueno, ara estem a l'espera d'esperar l'atac final, que és l'orgia per tothom, no? A mi això remulla una miqueta, no? Tant. Bueno, escolta'm una cosa, tu estàs sempre molt disposat a això del revolcón, eh? Vull dir, és la teva especialitat o què? Bueno, no, és qüestió de natura de cadascú, no? Natura de cadascú.
Sí, nosaltres sortim d'on sortim i, clar, al final nostre és el Revolcón allà on es pugui fer. Bueno, deixem estar una mica el Revolcón per més tard, eh? Ara de moment estem aquí xerrant, parlant de la festa. Jo no sé si t'has donat compte de que se sent molta música dels anys 80. Tu què creus que això... I a més, la gent surt més a ballar quan surten aquestes cançons típiques i mítiques, no?, que han perdurat tant. Tu què creus, que això és perquè ens estem fent grans o què? Bueno, són la música que ens ha acompanyat tota la nostra vida, la nostra joventut, que evidentment ens agrada tot escoltar, no? I sempre quan, diguem-ne, sentes aquesta música per dintre del cos, arrossega una mica d'allò i te fa començar a ballar-te. Era millor la música dels 80, com sí. Sempre deien els nostres pares, que la música dels seus temps era millor que la nostra. Sí, sí. Tu quina creus que és la millor música? La millor música és, primer és la que ens agrada, i en el cas nostre, de la nostra època, és la dels 80, perquè ha sigut una època daurada de la música, no? Avui dia la música ha perdut una mica del seu seny i, bueno, pues no és tan, diguem-ne, tan agradable com la d'abans. M'agrada, perquè estic totalment d'acord, eh? I ara, com que tu ets una persona molt franca, a més, segur que em contestaràs una tafaneria. Perquè, mira, jo m'hi he assabentat, una persona se li ha escapat, que els Adornos són de l'any passat. O sigui, no sé si t'has donat compte que estan una mica cutres, eh? Vull dir, tu t'has fixat que estan una mica cutres? Bueno, la veritat és que som, diguem-ne, la decoració verbenera, pues és la que cal, la que correspon, vull dir que... Vale, o sigui que si no ho haguéssim dit no ens haguéssim donat compte, no? O sigui que hem de dir als organitzadors que això no se'ls pot escapar, no? Perquè si no sembla que estiguin en crisi, i això no és veritat, no? No, aquest tipus de decoració és atemporal, vull dir que sembla i queda bé totes les revetlles. Vale, i és que saps què passa? Que tinc a casa meva també els adornos de fa 20 anys i no els voldria llançar. I clar, no. Si la propera revella que vinga a casa meva m'heu de criticar per això... No, tranquil·la. No. Te caiem per altres coses, per si poses molt de menjar o poc, la beguda és escassa, bueno. Però per la decoració de la revella, no. No té cap importància. No té cap importància, però està quedat xula, eh? Sí. És molt xula. Pues t'has portat al banyador o banyaràs en pilotes, com vas provar el mail? No, jo la veritat és que sempre acostumo a banyar-me en pilotes perquè és la forma que te sents més natural, no? Més lliure. Sí. Vaya, i tu ets lliure? Sí. Bueno, aquest moment sí, estic a la cerca d'una parella, però de moment sóc lliure. Vale. I tu, estàs lliure en aquests moments? Mare, pues, malauradament no, però bueno, això es pot arreglar, eh? No, té, sí? No hi ha problema, ja parlarem després. Aquestes coses se mantenen, sí. No queda gens bé, eh? Però quan tallem l'emissió ja podem parlar quedem després. I si és veritat que veiem tots els complements de la festa, i com molt bé has dit, la música i els adornos, encara que siguin d'anys passats, doncs no deixen de ser igual de bons. Sí, a més la decoració... És un punt important, però bueno, el que fa la festa és la gent, el bon ambient, el bon rotllo, la conversa... Bueno, doncs acabem l'entrevista aquí, amb aquesta música tan xinga, molt bé. Ara anem, gràcies, anem a la piscina, ara, eh? Anem a la tres. Piscina. Vinga, doncs fins després. No, no, I'm all broken hearted, 'cause I can't get started with you. Ara tenim l'Albert i la Carme, que esperem que responguin totes les nostres preguntes. Jo crec que fa molt temps que tu no venies per aquí, eh? Has trobat l'entrada a casa de la Violeta o no? Sí, les meravelles de la tècnica, el GPS, és mai expert. Mai expert. De totes formes me'n recordava. Bueno, és que el Jordi s'ho ha currat molt, eh? Sí, ens ha fet un mapa. El vídeo no tenia pèrdua. Des de Barcelona, per això. Des de Barcelona, sí. El Tomàs ho ha tingut una mica més difícil perquè de Girona ha vingut a Barcelona i tota la pesca, bueno. Bueno. Una mica rodeig, però... A tu t'ha fet enveja el cotxe que ens ha posat al mapa, aquell cotxe vermellet que anava per la C-58? Home, era maco. Tenia el seu puntet. Tenia el seu puntet, eh, que sí? Bueno, amb aquell cotxe potser no haguessin capigut les nenes quan vam començar a vindre aquí, eh? No sé si en aquests moments, amb aquestes revetlles tan entranyables, les trobeu a faltar, digueu la veritat, eh? Però la veritat, eh? Les tres. Les que si trobeu a faltar les tres? Les vostres tres meravelles.
Home, home, ara mateix no. Ara jo crec que, bueno, que ja ens toca disfrutar nosaltres sols i ens podem emborratxar si cal i banyar-nos a la piscina amb pilota sense que ningú ens censuri. Tu què penses d'això? Acabarem despullats a la piscina o no? No crec. Perquè la temperatura no depara tanto. Bueno, la temperatura pot anar augmentant, eh? Ara amb aquests focus ja veurem. Hola, Carme. Hola. Com estàs? Molt bé, i tu? Esperant l'estiu ja? Sí. Esperant l'estiu? Sí, bueno, ja està, ja arriba. Sí, però no pensis que a mi m'agrada gaire l'estiu. No. No m'agrada molt. No és temps de vacances? Sí, això sí que m'agrada. Les vacances, sí. Per viatjar. Ai, vacances, això sí. Però la calor no m'agrada i la humitat d'aquí menys. No. Hi ha algun plan per aquest any? Uf, no, aquest any anem una mica sobre la marxa. Hi ha altres coses per ahir que... Aquest any és diferent. Però bueno, algú farem. Algú es farà, no? Algú es farà, sempre hi ha temps per la improvisació, que de vegades és el millor, eh? Exacte, sí senyor, a vegades és el millor. És el millor, oi? Perquè de vegades les coses les prepares, t'agraden preparar-les, però quan les fas... Ja no és tant com ser. Sí. No. I abans de preguntar la Merche, tu les teves dues nenes les trobes a faltar? No, ni jo amb elles ni elles amb mi. No, elles s'ho han passat en grande ara, no? Que sí? Bueno, no és que hagin sortit gaire, s'han quedat a casa, però s'han quedat veient una pel·li, tranquil·lament, menjant el que volen, fent el que volen i ja està. I ja està, doncs està bé. Està bé, bueno, ja està. I una pregunta, quant temps porteu amb el junts? Pues portem el setembre d'aquest any farà 9 anys ja. Déu-n'hi-do, eh? Quina paciència, no? Sí, ja veus. Sí. No, home, no. Bé, no, per això. Eh? Home, 9 anys. No passen així com així. S'ha superat tot. I tant. Ara, a partir d'ara, és qüestió de sumar només. Quasi tot, sí. Que sí? Suposo que t'estàs passant bé, no, aquesta nit? I tant, que m'estic passant bé. Feia que no ballava un any o més, o sigui que... Ja veus, tenim ganes de desmadre. Sí, perquè és que hem de dir, a més, que la Carme, juntament amb la Mari, és la dueña de la pista. Vull dir, no es creieu que es queda enrere. Vull dir, aquí tenim dues persones incombustibles i una és la Carme i l'altra la Mari, que a més ho fan molt bé. Ja veiem que t'agrada molt ballar. T'agrada la música que està posant el DJ? M'encanta. La música del Jordi, vamos, m'encanta. Anys 80, total, funky, el que sigui. M'agrada molt, sí. Bueno, li vols fer algun suggeriment a l'organitzador per l'any que ve i sobretot que no defalleixin per l'any que ve o què et sembla? Tornem a repetir? Oh, sí, tornem a repetir tot, les mateixes pizzas casolanes, la mateixa empanada gallega autèntica, tot igual, no hi ha cap problema. Though I dream in vain, in my heart it always will remain. My stardust melody, the memory of love's refrain. Bé, estem aquí amb la Maria José, que és la nostra preocupació. La nostra voluntària del moment, eh? Que sapigueu que totes aquestes entrevistes no obliguem a ningú, eh? Tots són voluntàriament, eh? La Mero José espera l'estiu amb ganes, eh? Aquí veieu com ella amb aquesta cara tan riallera i amb aquest model tan blanc i tan ibisenc, eh? Moreneta, que ja he anat a la platja, ja es té que notar, eh? Això, t'agrada l'estiu, oi? Molt, m'encanta, sí. L'estiu és preciós. Explica'm, què et suggereix l'estiu? Home, doncs em sento millor, me sento amb el sol, me dona vitalitat, més energia, més ganes de ballar, de veure els amics, vamos, és diferent, no, de l'hivern? És l'època de l'any que t'agrada més? Sí, molt, m'encanta, i avui estic molt feliç, és la nit més llarga, Sant Joan, molt feliç. Bueno, la nit més curta. Ai, per si, la nit més curta, això. Bueno, el dia més llarg, la nit més curta. I avui fa un dia preciós, bueno, una nit... Tenim alguns plans de cara a aquest estiu? No, encara no. Últim moment. Últim moment. Sembla, últimament, la gent s'ho prepara últimament. És una manera de fer que la gent, doncs,
veig que potser les vacances no se les prepara, però dona una mica de sorpresa també, no? A última hora, eh? Sí, sí, sí. A última hora, last minute. Bueno, Maria José, i això, retrobar aquesta gent, què és per tu? Pues la veritat és que estic molt feliç. La verbena de Sant Joan a casa de la Violeta és un bon record, perquè ja saps que t'ho passaràs bé sempre. Jo em penso que també, perquè tant els anfitrions com en el Jordi i la Violeta s'ho preparen de llarg, amb una antelació d'un mes i fent el preparatiu perquè no falti cap detall, oi? I tant, felicitats, perquè us ho valeu, eh? Correu molt, però val la pena. Ho han de repetir, oi? I tant, cada any aquí. I més coses, més coses. Més... Escolta, avui, aquest any, has portat algú, oi? Sí, el meu amic que està per allà, de color rosa. Com es diu, com es diu? Manolo, Manel, vine! Digo que si no recuerdo mal, ya te vimos el año pasado, ¿correcto? Sí, correcto. Me lo pasé muy bien y este año pues, ha sido fenomenal. Me ha sorprendido mucho esta fiesta también, con lo cual quiero venir más años. ¿Quieres hacerte aquí asiduo? O sea, ¿te vas a hacer el carnet de socio o algo parecido, como si fuera la Cruz Roja o...? Habitual cada día, ¿eh? Cada día. Yo soy habitual, esto es... Me parece que cada día no hay carnet para cada día todavía, ya, pero no. Bueno. Claro, si se pudiera hacer lo haría, ¿eh? Pero como que no, pues no lo haremos. Bueno, pero podemos insistir para que al menos una vez al año, ¿no? Sí, uy, esto... Una vez al año no hace daño, ¿no? Sería. Oye, cuéntanos, ¿y con María José qué tal? Muy bien, lo llamo... podemos decir de esta relación? Lo llamo bien, ¿es una relación pública o es secreta? Hombre, es un poquito secreta, no me gustaría hablar de ello, pero lo sobrellevamos, ¿sabes? Sí. Vale, entonces cortamos aquí este tema. ¿Tú serás de los que se bañen en la piscina después o no? Bueno, pues... ¿Ese cuerpo escultural? Este cuerpo lo hay que labrar un poquito, ¿eh? Ya el año que viene creo que lo pondremos fino, suave. O sea, el año que viene vendrás ya más preparado, ya has hecho pesas, lo tiraremos, claro, Cristiano, claro. Ronaldo, que veremos la tableta de chocolate allí, guay. Sí, sí, sí. Vale. Yo espero el año que viene bañarme. Este año no he traído bañador, bueno, me está deslumbrando totalmente. No, mira, José, el Manolo es un bon jan, oi? Sí, tant que sí. A on l'has trobat? Ballant. Ah, és que el ball és una cosa... És un acte entre dues persones molt sensual i que acompanya a que les coses, com diuen, que la comunicació no solament és la verbal, sinó que és molt la no verbal, oi? I tant, et treu la timidesa i, bueno, lligues. Doncs ens alegrem, Merche, i els desitgem tota la sort, i que l'any que ve ens tornem a retrobar, I ara passaré... Un petó a tots. That someone so unforgettable thinks that I am unforgettable too. Trini i la seva parella, el Jordi. Jordi Gol. Jordi, jo m'he fixat en un detall. Tu quan has arribat, veniu els dos molt guapos i tu venies molt elegant, amb una camisa blanca, però així feies conjunt amb la Trini, perquè la Trini, com veieu, també ve de blanc i negre, i ell venia de blanc i negre. I jo he quedat al·lucinada ara quan l'he vist amb aquesta camisa negra, perquè jo pensava que eren les senyores les que sempre duien l'armari a sobre, i resulta que en aquest cas són els senyors, perquè com veieu s'ha canviat de roba. Què ha passat, Jordi? Tu portes sempre l'armari al cotxe? Sí. Jo sempre que vaig amb aquesta gent, com que surto cremat o brut, sempre porto una muda a sobre, perquè algunes vegades es t'encagaré i tot, ja veuràs. Home, per favor, que això no es diu davant de la càmera. Però és un mitjà local. Bueno, és un mitjà local, però no per això no és més respectable, eh? De tota manera, clar,
aquesta gent, que som bàrbars, o és que no ho acabo d'entendre, això de que sempre surts tacat, brut, cremat. De tota manera, mira, encara que surtis brut i tacat i cremat, sembla que és una cosa que als homes no els hi fa tanta angúnia com a les dones, o no som tan presumits. Tu ho ets molt de presumit, veig. No soc gens. No. Soc net, polit. Net, polit i presumit. No, presumit no. Confirmo, presumit. No, soc presumit. No és gens presumit, que quedi constància, que no és gens presumit, però que quedi constància que no crec que hi hagi ninguna senyora a la festa que porti dos peces de roba avui per canviar-se. Ja ho anirem preguntant al llarg de la nit. Passant del tema que més ens ocupa en aquest mateix moment, és la revetlla que estem fent aquí. Tu no és la primera vegada tampoc que vens, no? O sí? Sí, és la primera vegada. És la primera vegada. Clar, ens vam veure la festa de la Trini. Doncs si és la primera vegada, ens podràs dir des de fora què et sembla. Estàs flipant o què? Sí, estic flipant. Flipant en colors, sí. Què és el que més t'agrada? A veure. El que més m'agrada? La gent és fantàstica. Sí, és una bona colla, vull dir, m'hi apunto jo amb aquesta colla. M'hi apuntes. Sí. Podries fer més coses durant l'any o què? Fes una proposta, a veure, què t'agradaria fer? Amb la gent? Amb... Sí, clar, home, tu sol no, clar, amb la colla. Doncs, no sé, una caminata a la nit pot ser una cosa... Una caminata a la nit, no ho hem fet mai, això, amb el grup? Sí, una caminata a la nit és fantàstic. Pues no seria malament, mira, vull dir, això, no sé, la nit de cementiris o què? No, una nit d'estels, una nit de... Vas fer una vegada... Te recorda que va ser una vegada per al dia de... Halloween. Sí, i van sortir per aquí donant una volta i van sortir de la nit. I disculpeu que estic afònica, avui estic afònica. Sí. Això que explica la Trini era cursar, era una festa de Halloween. A tu t'hagués encantat. Has vist alguna foto, algun vídeo? Sí, n'he vist molts, els que hi ha penjats, por ahí. D'aquestes festes de Halloween? No, de festes de Halloween no n'he vist cap. No, del grup vull dir, eh? Del grup sí, del grup n'he vist. Mitjo. I tens una enveja sana de lo bé que ens ho hem passat? Sí, molta. Jo ploro, quan me les ensenyo, ploro. I escolta, i tu què estàs disposat a fer per recuperar aquestes històries que ens hem muntat anys enrere i que ara sembla que estan una mica a la baixa? Jo participar-hi, sempre que pugui. Oh, participar-hi, però el que costa és muntar-ho i estirar la gira, eh? Pues ja em podeu apuntar. Sí? El tercer de la llista, eh? Comissió de fiestes, sí, a partir d'ara? Sí, comissió de fiestes. Genial. T'ha semblat bé la música, la revella? Molt bé. Què li diries a la Violeta? Que moltes gràcies per convidar-me i que espero l'any que ve poder tornar a vindre. Bueno, abans. Gràcies, Jordi. Ara li passem a... I ara em toca a mi, doncs, amb la Trini. La Trini, que pues, ens ha portat un regal aquest any i la veritat és que crec que... Fabulós, no?, aquest regal, Trini. Jordi. El Jordi és un regal, eh? De molts quilats, eh? I tant. De moment que el porti bé, perquè de moment... Ja el pots cuidar, oi? I tant. També que me cuidi a mi, eh? Que jo valgo també molts quilats. Això no ho dubtem, Trini, perquè abans hem entrevistat també la Mari i penso que també tu ets una de l'esprit d'aquest grup, eh? Ah, sí? Sí, perquè a més és de les veteranes, de les que vas iniciar aquest grup i les festes, i penso que ets una persona molt important. Què en pensa de tot plegat, de què ens trobem? Pues que m'agrada. M'agrada pensar que cada any, que parlo en castellà, que me va mejor, cada any que nos encontramos es como memorar todos los años que hemos estado juntos. Y eso gusta. No perder toda la esencia que hemos tenido, el grupo, porque ya no es un grupo, somos amigos, y entonces eso queda, y me gusta sentirme como partícipe del grupo y de los amigos, me gusta ser amigo de los amigos. Això la veritat és que posa la pell de gallina, i és cert, jo penso que també estic en línia amb el que dius, quins plans tenim per aquest estiu? Ui, encara no sé si sortim de vacança o a l'aventura. Encara no sé, no sabem res. Bueno,
sobre la marxa, perquè penso que em sembla que és un denominador comú de tothom, eh? Per tant, ja sortirà el que serà, no? Però segur que amb el Jordi, sorpreses... Ho passaré divinament, això no tinc dubte, eh? Ho passaré divinament, a on sigui, estaré estupendament. Escolta... Sí, em tremolen les cames, quan diu que ens ho passarem meravellosament, tremolen les cames. Ja. Pensa que una dona quan diu això és per tremolar, eh? Que soy muy exigente, soy muy exigente. Quant temps porteu? Pues un any, una mica més d'un any, sí, un any. Sí? Sí, era jo que vaig començar aquest dia. Sí. Jo, des de fora, us veu molt bona parella, eh? I penso que això promet, eh? Jo també penso. A part de que ho penso, crec que és un d'allò que té en el cor, que diu això, sí. Això, ara. Això ha de funcionar per nassos, eh? Sí, sí, sí. Veus que parla català i tot, ja? Ja parla català. Ah, que sí, Merche? M'emociona, m'emociona molt això. Home, com no? És el coquet de l'estiu, reforçat ara, durant aquest any. Sí. I, bueno, és una cosa que aquestes coses també ajuden, no? L'entorn, l'escenografia... Y bueno, es una cosa que se ha de potenciar. Y los amigos y la gente que tienes cerca, te das cuenta de que todo te va valorando más como pareja, como amigos, y eso te une más. Y los amigos que tenemos, fantásticamente, por decir la fiesta de Jordi, la fiesta de Violeta, todo en general. És un valor afegit, és un valor afegit. Això en aquest cas sí, vull dir, jo no els coneixia, però quan els he conegut, o sigui, ha pujat, el valor de la Trinim pels seus amics ha pujat molt per mi. Vull dir, he vist que són gent com jo. És una manera de conèixer l'altra persona també, el seu entorn, oi? Sí, sí, és perfecte. Not like